Hola, xiquets i xiquetes. Avui anem a aprendre a sumar i restar amb números decimals. Bé, comencem. Primer començarem amb la suma de decimals. Per a sumar decimals, hi ha que, primerament, col·locar els números un dalt de l'altre, fent coincidir el valor de les seues xifres. Les centèsimes amb les centèsimes, les dècimes amb les dècimes, les unitats amb les unitats i les desenes amb les desenes. I una pisteta, la coma sempre ha d'anar dalt o baix de l'altra coma. Una vegada tenim això, tan sols queda sumar com fem de normal. 6 més 3 són 9, 3 més 2 són 5, la coma la col·loquem també en el mateix lloc, 6 més 4, 10, recordem apuntar-se les que portem, 5 més una que portem són 6, més 2 són 8. Fàcil, veritat? Vinga, què passa quan en algun dels llocs no tenim número? Bé, col·loquem igual, recordeu la pisteta, la coma amb la coma. Després, unitats amb unitats, desenes, si no tenim desenes, es considerarà un 0. Dècimes amb dècimes, si no tenim centèsimes, es considerarà un 0. I després sumem. 6 més 0, 6, 3 més 5 són 8, 4 més 3 són 7, i 7 més 0 són 7. Recordeu, superimportant, col·locar la coma, Molt bé, continuem amb la resta amb decimals. Per a començar a restar, també hem de col·locar un número dalt de l'altre. Recordeu, el major sempre va dalt en la resta, Ja sabem comparar números decimals, per tant, ja sabem quin número és major que l'altre. El major, dalt. I ara bé, col·loquem els valors un dalt de l'altre. Centèsimes amb centèsimes, dècimes amb dècimes, unitats amb unitats i desenes amb desenes. Recordeu el xivater de la coma, les comes han d'estar una dalt de l'altra. Si no hem col·locat una coma dalt de l'altra, alguna haurem fet malament. Revisem. Una vegada ho tinguem tot ben col·locat, comencem la resta. De 5 fins a 7 van 2, de 6 fins a 2... Ui, no podem, el 2 és més xicotet que el 6. Què fem? Col·loquem un 1 davant i el convertim en un 12. I ara sí, 12 menys 6, o de 6 fins a 12, van 6. I després recordeu, aquest 1 ha de baixar a la columna següent. I tenim que 4 més 1 són 5, fins a 8, 3. I de 2 a 5, 3. Molt bé, fàcil, veritat? I ens queda una última coseta. Què passa, igual que en la suma, quan en alguna posició no tenim número? Una vegada col·locats, se n'adonem que en les desenes no tenim res. Bé, no passa res, igual que la suma, considerarà un 0. Una vegada tenim centèsimes amb centèsimes, dècimes amb dècimes, unitats amb unitats i desenes amb desenes, restem. De 5 a 7, 2, de 6 a 8 van 2, col·loquem la coma, de 4 a 8 van 4, i ara, com no hi ha res, de res o de 0 a 5 van 5. I ja ho tenim. Vos ha paregut fàcil, veritat? Doncs vinga, ara a practicar. Molt d'ànim a tots!